Aquest any estem de celebracions. Dos equipaments al districte 5è de Barcelona fan 10 anys. Un, la Casa Orlandai, de gestió cívica, on els veïns, entitats i associacions del barri participen per donar contingut a la programació de la casa. L'altre, Vila Florida, situat al barri de Sant Gervasi, és un centre cívic on la gestió és per concessió. Estem veient dos models d'èxit de dues maneres diferents, no?, de gestió d'equipaments municipals, que el que fan bàsicament és treballar sobre la proximitat, no?, el recollir les inquietuds de veïns i veïnes d'aquell àmbit i el programar activitats al voltant de la cultura, la divulgació de la pròpia informació del districte en formes diferents. Aquest equipament, situat als jardins de Vila Florida, és una antiga casa senyorial del segle XVI. La seva història, així com la dels successius propietaris, està estretament lligada amb el desenvolupament històric, social i urbanístic de Sant Gervasi. Actualment, és un referent de la difusió de la cultura de la vida saludable, la gastronomia i l'alimentació sana i els hàbits de consum de qualitat. Al llarg d'aquests 10 anys hem anat dissenyant una programació que més o menys ha quedat fixa, com són els cicles culturals. Cada trimestre fem un cicle cultural diferent, un el dediquem a la dansa, l'altre al teatre, l'altre a la música i l'altre al cinema, per fer així com un resum. Però sobretot, Vila Florida té projectes com a l'Hora Urbà, cicles de show cooking amb el cicle Vine a saber-ne més, i tot això i més activitats són les que es van poder veure a la festa d'aniversari. Hem preparat una festa pensant una mica en que tot el barri pugui gaudir i que sigui també una mica una mostra de les coses que acostumem a fer al centre cívic. Nosaltres ens dediquem a la cultura de la vida saludable i de la gastronomia saludable. Durant tot el matí es va poder veure una catifa florida realitzada pels més menuts, un taller de maquillatge infantil, un espectacle infantil de circ, dansa i música a càrrec de la companyia Mai Rojas, un show cooking dedicat a receptes amb flors amb David Sant Martín, un concert de cor albada i la festa va acabar amb el dinar popular. L'altre equipament que va estar de celebració va ser la Casa Orlandai. Doncs la programació del desè aniversari s'ha fet de forma participada amb els veïns i veïnes. Vam començar dijous amb la inauguració d'una exposició que recull una mica a partir dels cartells de diferents actes i activitats el que hem fet aquí durant aquests 10 anys. També hem aprofitat per presentar un llibre, una publicació, que vol ser una memòria una mica del que ha passat aquí, però també del que hem contribuït a que passés al barri. I avui dissabte hem programat tot un dia d'activitats, començant amb una activitat infantil, amb un jazz vermut, diferents activitats que tindrem aquí al pati, i acabarem també amb un concert nocturn. I també tenim una mostra d'economia social i solidària, diferents projectes tant de ciutat com del districte, doncs que treballen per una economia més social. La festa va poder reflexar la participació dels veïns del barri a través de diverses activitats i d'aquesta manera recolzar el model de gestió participativa d'aquest equipament. Vila Florida segurament ha programat molts actes culturals, has fet tot el programa de l'hort a la terrassa, és a dir, s'ha especialitzat més cap a unes demandes veïnals, mentre que el que és pròpiament Orlandai, doncs el tenim com a referent de gestió cívica, per tant, d'un grup de gent que es va organitzar per gestionar aquest equipament i que ha anat encara més enllà, no?, i està sent referent doncs, per l'estudi i divulgació de l'economia col·laborativa, etc. Per tant, estem molt satisfets i això el que fa és posar-nos el repte de continuar amb aquest model. El fet que aquest districte hi hagi experiències com la Casa Orlandai, diguem-ne, i que hi hagi en perspectiva altres espais com el de la Vila Urània, com el del Mercat de Vallvidrera, que es presenten com a espais on pugui haver aquesta forma de gestió, ens fa pensar, ens fa, diguem-ne, estar satisfets, imaginar que hi haurà models replicables com el de Casa Orlandai en altres parts del districte. I això és una molt bona notícia.